i 33 en Jaume i en Miró van anar a l'Ajuntament amb molt bon to. Volem fer una cotonera gran com un palau, amb façana recta i un estil ben blau. I l'arquitecte ho va amb traça i amb compàs, va dibuixar la fàbrica amb finestres de gas, que tingui 93 palmos d'altura i un palomar petit, si no és massa tortura. Però l'excel·lència digué, ai no tant, que el pregó del 24 això no va davant. Però van donar permís, amb barana inclosa, i la cornisa curta ben pintada i hermosa. Color número 2, un ocre suau, groc miliu o Pantone en veig ben clar. La façana brilla com el sol al matí i la fàbrica es fa gran, amb gran somriure aquí. Oh, Jaume valent, home de cotó i d'emprenedors, que vas fer 4 fàbriques i 1000 papers amonós. Oh, Jaume valent, home de cotó i d'emprenedors, que vas fer 4 fàbriques i 1000 papers amonós. Però l'excel·lència digué, ai no tant, que el pregó del 24 això no va davant. Però van donar permís, amb barana inclosa, i la cornisa curta ben pintada i hermosa. Però lo número toru, toru, però lo número toru, toru, però lo número 2. Però lo no m'ha patit.